tenim el programa així a València en directe, un d'aixòs polítics que té la fortuna, la sort de defensar el que pensa a Europa. És el primer membre de Compromís que ha arribat al Parlament Europeu i ara les seues vivències, les seues percepcions, experiències, les seues visions de tot el que li ha tocat viure, les recull a este llibre, Quadern de l'Europa Trista. Tenim la sort de tindre així a Jordi Sebastià. Benvingut. Hola, què tal? Moltes gràcies. Bé, més que trista, sembla que Europa el que està ara és un poquet feble, no? Un poquet no, Europa està molt, molt feble. No? Després d'aquesta legislatura ha sigut una legislatura catastròfica per a la Unió Europea. Ens hem enfrontat, hem començat amb la crisi del deute, tots els problemes que això va generar i que continua generant. Vam tindre després la crisi dels demandants d'asil, dels refugiats que van ser rebutjats a les fronteres europees amb aquell pacte, des del meu punt de vista, vergonyós, no? amb Turquia. I després vam tindre el Brexit. Per primera volta la Unió Europea, que estava en constant expansió i que vivia una certa eufòria de creixement, rep un colp duríssim al centre, no? de la seva existència, i un dels països que en formava part decideix anar-se'n. Això jo crec que ha sigut el colp definitiu per a acabar d'afeblir-la. No? La Unió Europea en aquests moments té una crisi molt important. A mi em fa l'efecte que els seus màxims responsables, la Comissió Europea, el Consell, no se n'adonen de les dimensions del problema i, evidentment, està molt feble. És el diagnòstic que fa Jordi Sebastià. De seguida aprofundirem un poquet més en l'estat actual de la Unió Europea. Però en el cas personal, en les seues vivències, que es recullen també així al llibre, el quadern de l'Europa Trista, a veure, és vostè el primer membre de Compromís que arriba a Europa. Jo no sé si en un primer moment el que va sentir és un poquet de vertigen, no? Vertigen, la sensació d'estar absolutament perdut. Descric les primeres hores al Parlament Europeu, perquè no és el mateix un eurodiputat que ja té un grup que el rebrà i més o menys el guia, que clar, jo no tenia ningú de Compromís per rebre'm, no? Afortunadament els amics del Bloc Nacionalista Gallec, de Aralar, altres partits, me van tirar una maneta i me van poder guiar pel laberint del físic, sí, no? que és el Parlament, i després em vas poder anar aclimatant. Però sí, la primera sensació, jo a vegades fem broma, no? Dic allò de Paco Martínez Soria, la ciutat no és per a mi, no? En el carrer, arribes allò i dius, bueno, clar, ves de l'Ajuntament de Burjassot que les institucions locals, de tota manera, són pateixes molt més. Jo, sí, des d'ací, a tots els regidors i alcaldes, del color que siguin, jo sé que si se ho prenen en serio tenen una feina molt dura, perquè l'examen és constant, és minut a minut amb els teus veïns que te troben pel carrer, no? A Europa no, la situació és molt més tranquil·la, però evidentment el laberint físic i el laberint d'interessos, d'institucions, era complex, no? I jo crec que vaig entenent-lo i intentar fer-ho el millor possible. Ho diu una persona que ha sigut alcalde d'una localitat com Burjassot, que no és poca cosa, no. Té la visió de les dues parts. La sensació que dona des d'ací, bueno, l'altre dia van tindre de convidat a Esteban González Pons, i ell deia que a Europa es busca més el debat que la confrontació. Sí. Això és de veres? Sí, és cert. Jo dediqué algun capítol a intentar explicar què és això de la negociació, no? Que òbviament és un art que tots anem amb els que estem en aquests càrrecs, hem d'anar aprenent a poc. A Europa has d'aconseguir coses, no? El Parlament Europeu, per exemple, bueno, jo estava en la Comissió d'Agricultura, has d'aconseguir que les decisions que es prenen, decisions molt concretes, reglaments molt concrets, prevenció de les plagues vegetals, això per les llavors valencians és fonamental, no? Que no entren plagues de l'exterior. Has de negociar, n'hi ha interessos en joc, els països nòrdics tenen una postura totalment diferent, són importadors, nosaltres som productors, has de buscar-ne. No? Per això jo, per exemple, Esteban González Pons i jo tenim una relació cordial, encara que ideològicament estem en llocs molt diferents. No? Sí. Però jo no vaig al Parlament Europeu a llançar una soflama i quedar-me a gust i no aconseguir res. Jo vaig a intentar aconseguir coses per al nostre poble. No? I aleshores, Esteban González Pons és el vicepresident del grup parlamentari més nombrós del Parlament Europeu, no? I el Partit Popular Europeu. Per tant, he de negociar amb ell. Esteban, mira esta votació, això per als llauradors, no, tal, el vostre grup en principi està en contra, vols si podem modificar això, home, això que me demanes, no, haurem de pactar, després te vas a parlar en els britànics, vas a parlar en els conservadors francesos, perquè n'hi ha un francès que resulta que el vas conèixer no sé on, i te fas un cafè, i és una negociació
constant, ¿no? A veces es así. Yo conseguí fotografías a Bruselas que a València no se podrien fer, de grups que estan totalment enfrontats. Sembla que allí passen coses que extraordinàries. Grups que estan totalment enfrontats, però que quan van allà saben que els interessos són els mateixos, no? I per tant s'han d'ajuntar. Jo crec que és la part més positiva del parlamentarisme europeu, no? A mi això la veritat és que m'ha agradat molt. Has d'explicar-ho, perquè a voltes la gent no entén segons quines fotos, no? Què fas tu en este tipo? Què tal? I mira, escolta, he d'aconseguir això, he utilitzat estos arguments. Si jo dic que hem de ser proteccionistes i que no tinc absolutament res a fer, per tant, he de buscar arguments de qualitat, altres coses, de sobirania alimentària, etcètera, que ens puguin ajudar. Per tant, sí, és una negociació constant. Almenys això d'Europa sí que el podíem importar. Sí, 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 i n'hi ha, per exemple, alguns procediments que quan intentes transportar-los així pareix que siguin d'extraterrestres. Quan se tria el president del Parlament Europeu, els grups tenen els seus candidats. Aquests candidats visiten els altres grups i expliquen per què volen ser president del Parlament Europeu o presidenta i se someten a un interrogatori lliure de 3 hores, per exemple. En este cas, el president de les Corts Valencianes és Enric Morera, amic i company de Compromís. Imaginem que ell se presenta i va a visitar el grup del Partit Popular, serveix només amb els diputats del Partit Popular per explicar, es diu, jo me presente, este és el meu programa, això és el que jo vull que siguin les Corts Valencianes i ara teniu 3 hores per a preguntar i dir el que vulgueu, no? Sense filtre. Sí, sí. Això és impossible. Que es pareix insòlid. O en el Congrés dels Diputats, que el president anara a visitar, el president actualment del Partit Popular va al grup mixt allà davant de Bildu, davant de Compromís, del PDK i davant del PSOE també, i davant del grup de Podemos, i se somet a un interrogatori, a un debat. Això és fabulós. Això és fabulós, no? I jo em vaig sorprendre molt, i a més no són converses diplomàtiques, la gent... La gent pregunta el que tindrà que preguntar, clar. Jo acabava d'arribar i era un poc més innocent, no? Però els meus companys que ja estaven allà del nostre grup, duríssims, tenint en compte que el candidat oficial, diguem-ne, era Martin Schulz, i jo estic en el grup dels Verds, Aliança Lliure Europea, i els Verds alemanys tenen molta força, i havien governat amb ell, de manera que se'l coneixien, no? Un interrogatori duríssim, i els comissaris, que serien més o menys els nostres ministres, han de passar un examen. Estan 3 hores allà també d'interrogatori, i alguns suspenen. Arias Cañete, que és el comissari espanyol, va suspendre la primera avaluació i va tindre que passar un altre examen, no? Jo dic, jo reconec que Arias Cañete és una persona que està molt ben preparada, jo crec que va passar molt bé l'examen. Una altra cosa són les seves incompatibilitats, que jo crec que... Ideològiques, que no és normal. Ideològiques i després els negocis personals, que jo crec que el feien un candidat molt inadequat. Però en quant a preparació... Molt més preparat. Sí, sí, sí. Hi ha un concepte... Es va defendre. Professionalització de... Es va defendre molt bé, coneixia reglaments, li feren alguns diputats, li feren preguntes molt rebuscades. I va eixir airós. I va eixir airós, en un anglès... un accent molt millorable, com el que tenim aquells que va pensar anglès, una miqueta majors, però fluir, vull dir, i de fet una candidata comissària, la candidata eslovaca, va suspendre, directament, va suspendre l'examen, ho va fer fatal en la compareixença i se va haver de retirar. Imaginem que així els consellers se someten a un examen per part de les Corts, de les comissions que toquen. Conseller de Cultura, la Comissió de Cultura de tots els partits està allí per a preguntar-me el que vulgui i així estic jo, no? O els ministres espanyols. Jo crec que això és fabulós. Seria fantàstic. Seria fantàstic. Faríem una... Que en el Parlament Europeu descobreixis un poc amb sorpresa i després dius, això ho vull jo, no? Per a casa meva. Totes aquestes coses de les que estem parlant, aquest apassionant món que hi ha en les entranyes del Parlament Europeu, es recullen així a aquest llibre de Jordi Sebastià i compta moltes anècdotes, coses que ha viscut en primera persona, com per exemple la intervenció quan parlares de la mort de Guillem Agulló en el Parlament. Sí, això va ser... Ahir n'hi ha una part positiva i una part negativa. La part negativa és que la vaig fer en un... N'hi ha un procediment del plenari del Parlament, normalment els dilluns a la nit, que se diu el One Minute Speech, la intervenció del minut, a vegades traduixen el minut d'oro, que és, vostè demana la possibilitat de comparèixer i si li l'aprovem, vostè parla un minut del que vulgui. Del que vulgui. Clar, una altra cosa és,
no li anem a fer cap cas. És la part trista, no? Bueno, tens ahí ese minut, sí, que pots editar. Tens el vídeo, que pots utilitzar, i el Parlament està desolat, allí no és les 11 de la nit, o les 11 i mitja, i estan els altres que van intervindre, no? Sí. Bueno, el meu cas va coincidir que me toca en ese moment, no? Que va ser la meva primera intervenció del Parlament, que n'hi havia, va ser dels primers, per tant, encara n'hi havia certa xet, i bueno, és un tema, jo crec que commou, no? Pues sí. La gent va aplaudir, i se tractava del procés de judicial contra el grup que estava, que se jutjava entre els membres d'un grup d'extrema dreta, i un dels membres d'aquest grup era la persona que havia assassinat a Guillem Agulló, no? I bueno, jo denunciava que s'havien destruït proves i que això, l'operació Panzer, no? que va qualificar la policia, i que augurava que no hi hauria un judici correcte i que això era molt, molt perillós, no? I lamentablement finalment es va produir, no? De fet, esta gent queda absolta, no? Un altre crim, un altre cas de l'extrema dreta que queda molt impune, i jo volia denunciar-ho. Ho vaig fer. Això és positiu, sí. Però ho vas fer en un context que no tindria la força que hauria d'haver tingut. Però ho vas fer. No denuncies, però informes en el llibre una cosa que ja sap, no?, d'alguna manera, i és que també existeixen els lobbies a Brussel·les. Sí. Quins són els lobbies? Els lobbies són grups d'interessos, és la definició de lobby. Aleshores, els lobbies oficials, que són els que estan registrats al Parlament Europeu, a les institucions europees, no? Hi ha un registre de lobbies, jo crec que estan representats d'una forma molt transparent, no? I això és important que la gent ho sàpiga, perquè a vegades pensem en el lobby com una cosa sinistra que actua amagada, que probablement també ho farà. Probablement també ho farà. Jo no puc demostrar, perquè a més, en el meu cas, han vingut de cara, no? I han vingut de cara a pressionar, amb pressions molt difícils, a vegades, de solucionar. Jo poso un exemple molt clar, és el tema de la Ford, que és una empresa importantíssima per a l'economia valenciana, i la votació sobre els drets sobre la contaminació, la contaminació dels gasos, no? Després dels cotxes de gasoil, després de l'escàndol Volkswagen, no? La gran estafa de Volkswagen, i després altres companyies, és a dir, els cotxes de gasoil estan contaminant molt més del que permet la normativa europea. Sí. Què fem? Jo crec que la Unió Europea juga d'una forma molt equivocada i molt bruta, i el que fa és modificar la normativa perquè aquesta contaminació siga legal, i donar un temps per a poder adaptar-se, etc. Una part important del Parlament consideren que això és un error i volem exercir el dret de vet. Això és important. El Parlament Europeu pot vetar qualsevol actuació de la Comissió Europea si considera que va contra les normes europees. Bueno, se va fer la votació i la cosa estava equilibrada, no? Aleshores, el nostre grup tenia clar que no volia acceptar aquest canvi, això podia perjudicar els interessos dels constructors, aleshores la Ford Europa ve a visitar-me, molt ben informada de la seva planta d'Almussafes, i m'explica que té uns plans d'expansió que, si aquesta votació se perguera per als seus interessos, podrien no aplicar-se. Això és... Se van reunir amb tu? Te van explicar clarament? Tranquil·lament, i van oferir-me van presentar els seus informes i tal. Clar, jo sóc un eurodiputat que estic en el grup dels Verds, Aliança Europea, que tenim una clara consciència que l'economia ha de ser sostenible i que estan morint 40.000 persones en Europa directament relacionades amb la contaminació produïda per aquests cotxes, no? I que pensem que això s'ha de reduir, hem d'anar a una utilització molt més saludable de l'espai. Per altra banda, sóc valencià i sé que la dependència, crec que és el 10%, no?, de la nostra economia, depèn directament d'aquesta planta. Vull dir, això és la pressió dels lobbies, la que jo he viscut en altres contextos també, no? És a dir, que no ni me posaren una pistola al coll, ni m'oferien un viatge de luxe per les Illes Caiman, no? Que te posen en una situació complicada, no? Nosaltres finalment votarem que no a aquest intent de la Unió Europea de canviar, però bueno, perguérem. Per poquets vots, però perquè se va fer aquest canvi legislatiu, que jo crec que és una autèntica vergonya, que era una oportunitat perquè l'indústria de l'automòbil entenguera que no pot continuar fent trampes, però es va perdre. Que no se'ns oblide una de les coses més importants d'avui, d'esta cita, i és que avui presentem el llibre a València. Quan serà i amb quins amics estaràs? Sí, a la seu de la vesprada, a Fanset, que és la llibreria del Centre Octubre, al carrer Sant Ferran. Bueno, i em presenta un gran amic, i jo crec que un gran persona, això sol dir, no? Gran polític. En este cas ho és. I gran persona, que és Joan Baldoví, el portaveu de Compromís a Congrés dels Diputats, que jo crec que està fent una feina fabulosa, i em feia especial il·lusió que a València
València fora ell el presentador, va acceptar tot i l'agenda complexa que té, i bueno, i esta vesprada a les 7 estarem allà i bueno, hem convidat a molta gent, veurem quins amics, amigues venen, espero que vinga també públic en general. Tot autor sap que té la família i els amics, no? Però sempre estarà arribant un poc més enllà. Tots estan convidats, tots els nostres televidents, a les 7 de la vesprada, en la llibreria Fan... Fanset, sí, Fanset. Bueno, que és l'antiga 3 i 4, no? Fer la broma, que hi ha 3 i 4 Fanset, al centre d'octubre, al carrer Sant Ferran. I Joan Baldoví per a comentar i per a xerrar també i per a conèixer més detalls d'este llibre apassionant. Jo no sé, el balanç és positiu d'estos dos anys, Jordi, sempre o tornaries... Quan la gent em pregunta què tal Europa, faig una diferència, no? Què tal jo com a experiència personal i què tal la Unió Europea? Jo com a experiència personal és fabulosa, jo ho he gaudit molt i ho estic gaudint molt, no? Jo estic establert més o menys a Brussel·les, amb la família, coneguem també que també parli un poc del descobriment de Brussel·les, de la realitat belga, no? Que és molt complexa i podria ajudar-nos, el federalisme belga podria ajudar-nos a solucionar aquests temes que pateix l'estat espanyol, no? Estos encaixos de diferents nacionalitats que estan passant, estan en aquests moments en una situació de crisi, no? El descobriment de Brussel·les, de Bèlgica, el descobriment de les institucions europees, els viatges, vull dir, bueno, va ser pare també, durant... Bueno, també una bona època, com molt enriquidora. Va vindre l'Europe bé, que deia la família, per tant, una situació molt emergent, no? Vivència personal molt positiva, vivència política i de responsabilitat de cara al públic, trista, no? Això pel qual era trista de veure que Europa... Jo faig una comparança molt simplona, molt senzilla. Vull dir, quan començava a anar en bicicleta, no podem parar. Si parem, la bicicleta cau, no? La Unió Europea, des del moment en què va començar a gestar-se i ha anat ampliant el nombre de socis, ha de ser més ambiciosa, no pot parar. No pot conformar-se en el mercat únic, unes quantes directives tècniques i l'euro... ampliar la zona euro. No, té que anar a una harmonització fiscal, perquè si no tindrem els problemes del LuxLeaks, no? Que la gent se'n va a Luxemburg per no pagar, dins d'Europa competència entre països. Hem d'anar a una harmonització social, ens hem de preocupar de la pobresa a Europa. Europa és més rica que mai i hi ha un percentatge de pobres més gran que mai després de la Segona Guerra Mundial. És l'únic continent del món que està creixent la pobresa. Mentre Àfrica, òbviament la situació és més dramàtica, però mentre Àfrica o Àsia se va reduint a poc a poc la pobresa, Europa creix. Quan fan més risc que mai, no. És obvi que el sistema no està funcionant bé. Doncs això, hem de continuar i hem de ser més ambiciosos. Si s'aturem, i jo crec que només estem aturats, correm el risc de caure, no? Per això la tristesa de la visió sobre Europa. Que Europa deixi de ser, com dius al llibre, un club d'estats. Exacte, que siga més ambiciosa i que la Comissió realment siga el govern europeu que pugui enfrontar-se als estats. En el tema de refugiats, la Comissió va prendre, des del meu punt de vista, bones decisions, repartir solidàriament entre tots els estats unes quotes, ajudar, establir entrades segures, però els estats van dir que no, i això, aquest conflicte pot acabar matant aquesta criatura que jo crec que ha sigut molt positiva per als ciutadans europeus. Més coses al llibre, a este llibre que tinc a les mans, Quadern de l'Europa Trista, de Jordi Sebastià, al qui agraïm moltíssim que hagi estat avui a la Banda Televisió. Gràcies.